Hola, sóc en Anonymous, si també sé parlar en català, algun problema? Estic aprenent, aneu tots a la merda, no us en foteu de mi, tros de quaniems. Avui m'he llevat i he pensat en fer una tocada de nassos als youtubers catalans, i he començat per l'AstroCat, jajajaja, només de 70 subscriptors, és un tros d'ase. Bé, com anava dient? Ei, molt bones a tots, aquí AstroCat en persona, per fi crec que és el primer vídeo que em veieu la cara, suposo, no sé, he fet molts vídeos que al final no vaig penjar i la veritat, no se'n recorda de gaires coses. Bueno, a lo que anava, faig aquest primer, no sé, videoblog o com ho vulgueu dir vosaltres, perquè vull fer, bueno, vull provar coses noves, que quan en els comentaris d'aquí ve, que quan veieu aquest vídeo, fiqueu en els comentaris, perquè vull intentar fer un vídeo de que vosaltres em feu preguntes a mi, de, no sé, quins jocs m'agraden... Bueno, ja sabeu, a veure, les típiques preguntetes de... ja sabré alguna pregunta, alguna que m'agrada, coses així. Després és que a Minecraft, el servidor de Minecraft.cat, estic construint una arena nova, una arena feta per mi. Bueno, el Jan m'ha ajudat una miqueta, però tampoc és... no li donem gaires mèrits. I voldré algun dia, quan estigui tot preparat, encara li falta una miqueta, serà fer un esdeveniment guapo. Bueno, ja us avanço que l'arena serà de PvP, o sigui, de batalles, batalla campal directament. Com més gent hi hagi, més divertit serà, perquè com més gent, com més siguem, més riurem, no? El que diuen. Que intenteu estar, intentaré que caigui en cap de setmana, si ho puc fer un diumenge a la nit, perquè, clar, així podrà vindre més gent, que no em passi com la cadena humana, que va ser un fracàs total. Bueno, fracàs total al Minecraft.cat, però a la vida real no. I, bueno, per això, que assisteu. Després és... començaré una sèrie que potser a algú li importarà un pepinillo, però aniré, faré un diari així en vídeo, de quan comenci a jugar en el joc del Pokémon X. Pokémon X, bueno, perquè sempre he jugat a castellà. Del Pokémon X. Perquè he trobat diversos amics que es compraran o l'altra versió o la mateixa, i llavors pues, voldré fer batalles i coses d'aquestes i aprofitar el wifi, home, que per això, ja que quan era més petit tenia que anar amb el cable a tot arreu, i llavors aniré fent un vídeos així del diari, de com vaig avançant, novetats i coses d'aquestes. Ah, bueno, clar, a la gent que s'interessi comprar-se el joc, jo me'l compraré el primer dia que surti, o el dia abans, intentaré, però la gent que encara no sigui decidida, no veieu els vídeos perquè potser us faré spoiler. Intentaré no fer gaire spoiler de la història. Merda, m'acaba amb mi en WhatsApp. Bueno, no molesteu. Pues això, un vídeo bloc així. Després ja us avanço del Saló del Manga, que aniré el 2 i 3 de novembre, crec que cau. Sí, dijous, divendres o diumenge, sí. Cauran dissabte i diumenge, ja que entre setmana... pagar una entrada d'un dia per només anar al matí, la veritat no ho trobo gaire bé. Hi ha un vídeo que aniré amb cosplay. O sigui que intenteu-me identificar, ¿vale? De moment us faig una senyal. O sigui que si busqueu un barret amb aquestes ulleres, és que sóc jo. Però pregunteu primer si sóc l'AstroCat, perquè si no, fareu el ridícul. Faré alguns gameplays del GTA San Andreas, perquè ara tothom està amb el GTA 5, no sé què. Aviso. Començarem GTA San Andreas. Passaré al GTA 4 quan aconsegueixi la forma de que el meu ordinador l'accepti. Bueno, perquè ja sabeu, coses pirates i tot això. No estic gaire a favor amb això, però... basta. I la veritat, la vida no està com per anar comprant coses tan així. I del GTA 5 sí que tinc intenció... almenys a comprar-me quan surti per PC, perquè a veure si ha costat... bueno, ja sabeu que els jocs de la Play i de la Xbox són molt cars, i els de, després el mateix joc, però per ordinador, és molt menys car. Per què?
No sé, ho digueu vosaltres, jo no sé, jo no sé, jo no sé. Bueno, pues això, intentaré comprar-me el joc d'ordinador del GTA V. Home, perquè, a veure, també m'agrada el GTA i la veritat, vull tindre algun original. Vaig provar els de PSP i tots aquests, però com aquell no hi ha, com el San Andreas no hi ha ningú igual, bueno, ara sí, el GTA V, però bueno, eso. Suposo que el vídeo serà curt, ara, bueno, ara quan acabi començarà a editar. No us imagineu la feinada que em porta gravar-ho, editar-ho i tot. Ja, potser si un dia se m'encén la bombeta, faig un vídeo ensenyant tot el procediment que faig per fer els vídeos. A veure, potser hi ha maneres més fàcils, hi ha maneres més difícils. Jo sempre em complico la vida, però no sempre el camí més curt és el millor, no? El camí més llarg és el que saps, bueno, que saps millor. No sé què collons estic dient. Bueno, és igual. Pues això, el primer videoblog, donant la nota, com sempre. Si us parlo així és perquè estic super, tope, mega, ultra nerviós, perquè, clar, després d'un any encara em costa poder parlar-vos a vosaltres. La vergonya em pot, mira, escolta, no es pot fer res. Ja ho aniré millorant, això. Una salutació a tots. Salutacions i adeu. Millor, mira, millor dic això. Salutacions i llarga i pròspera vida. Adeu.